Avui fa 60 anys que van assassinar a les germanes Mirabal, activistes i membres de la resistència. 60 anys després, continuen havent assassinats, assetjaments sexuals i violència de tot tipus cap a les dones. Avui, 25 de novembre, el municipalisme català ens adherim a la lluita contra la violència vers les dones. Som molts els ajuntaments que dia rere dia generem serveis i estem al costat d'aquelles dones que ho necessiten. Per això des d'aquí també volem tenir un record per totes les víctimes de violència masclista. El masclisme, que sàpiga que els ajuntaments de Catalunya estem al costat de les dones i que per aquest motiu continuarem desenvolupant totes aquelles accions que siguin necessàries per erradicar la violència. Des d'aquí volem donar un missatge de suport, però també un missatge per unir a totes aquelles persones que consideren que la violència no és el camí per tenir una societat millor. Per això, avui, més que mai, donem l'esquena al masclisme. Avui, més que mai, estem al costat de les víctimes.